El col·lectiu de Pensions Dignes torna a sortir al carrer per presentar la propera manifestació que tindrà lloc a Tortosa aquest dissabte, dia 15 de desembre. El motiu principal és la defensa de les pensions, tot i que també volen reivindicar els drets socials i els salaris dignes. Molts estan dient que la riquesa creix, que el país creix, que les empreses obtenen més beneficis. Sin embargo, com s'ha vingut demostrant, els salaris també van a la baixa. Portem diversos anys que els salaris no creixen i que inclús decreixen. Els protagonistes de la manifestació són la gent gran, però les Terres de l'Ebre s'ha volgut fer un pas més i es manifestaran conjuntament amb altres col·lectius que també estan patint les conseqüències de les retallades. Nosaltres vam considerar que havíem d'anar un pas més endavant i no sols manifestar-nos nosaltres com a col·lectiu de pensionistes, que manifestar-nos en altres col·lectius que estan patint igual que nosaltres la retallada de la crisi, com pugui ser la sanitat, l'ensenyament, los disminuïts, los desahucis, que lamentablement és un problema greu. Una convocatòria que es durà a terme arreu de l'Estat i des del col·lectiu Pensions Dignes fan una crida a la ciutadania perquè volen que la manifestació de les Terres de l'Ebre sigui el més majoritària possible.